Hola, què tal? Soc el Quim i avui hem vingut a esmorzar a la Garriga, on avui es celebra la tercera semifinal, la de la província de Barcelona, de la Lliga del Porc i la Forquilla. Acompanyeu-me. Doncs ja estem a Can Luna, a veure si avui tenim lloc. Montse, tenim lloc avui o no? Sí, avui sí. Ara ja ens coneixem. Sí, avui podeu passar i teniu inscripció feta. Doncs som-hi, Endavant entrem. i benvinguts. Teniu gana o no? Sí, bueno, sí. Esteu a la llista, teniu entrada? Sí. Molt bé, molt Estem bé. preparades. Perfecte. Hi ha algun plat que tingueu curiositat per veure si és premiat o no? Coneixeu els restaurants que hi ha? No, ara venim a informar-nos. Sorpresa total. Sorpresa total. Doncs Però va, passeu que moltes ganes, se us estan moltes colant, se us estan colant. Estem aquí amb la Cristina, de Can Candelic. Cristina Candelic. Sí, Què ens pots explicar? Heu preparat el càtering, oi? sí, hem preparat l'esmorzar aquest de forquilla. Hem preparat unes mongetes del ganxet, que són típiques sí. del Vallès, amb cansalada, amanides amb cansalada, pa amb tomàquet i botifarra de la Garriga. La botifarra de la Garriga és... Ja fem la fira de la botifarra també i tot. Garriga són experts en botifarra. Aquest és el càtering que provarà tot el públic i esperem que agradi, no? Esperem que La agradi. gent pot repetir, si li agrada molt. Si li agrada molt, quan estigui tothom servit podran repetir. Us veig aquí uniformats. Sí, perquè nosaltres som de Coneix Catalunya. Què ens podeu explicar de Coneix Doncs Catalunya? mira, que anem per Catalunya de restaurant en restaurant gairebé gaudint de lo que és la gastronomia d'aquí, de Per Catalunya. tant, aquest esdeveniment és imperdible. Sí, clar. A més, nosaltres som aquí mig de la Garriga també i sabem que la botifarra de la Garriga és algo excepcional. A veure, jo sóc esmorzador professional de peus de porc. Ignasi, aquest barret és perquè et reconeguin? És una cosa estètica? Bueno, quan un va contracorrent inclús amb els barrets de cuina. No? Aquesta és la història. És la reformulació del barret de cuina. Què has preparat? Mira, nosaltres hem reflectit una mica el paisatge que ens envolta, llavors hem fet una terrina de porc d'Uroc, amb la qual hi ha orella, hi ha morro, hi ha peu de porc de Sussac, i al mig porta una botifarra negra també feta al poble i això s'ha de bullir, porta una feina bastant gran, prensar, refredar i llavors això queda de forma terrina que la marcarem al moment i li donarem un toc cruixent que serà el que en principi els arribarà al jurat. I el que sorprendrà al jurat. Esperem. Si més no ho intentarem. Ja has entregat el teu plat? Sí, ja m'he alliberat. Ja t'has alliberat? Ja m'he alliberat, ja he parit. Com són els moments abans d'entregar-lo? Bueno, genera una miqueta de nervi, de tensió, però al final és el nostre ofici, el que fem, i si ho fes previament, portes tota la vida fent-ho, llavors és un pas més. I simplement és perquè la gent et conegui. I si sona la flauta i el jurat decideix en favor nostre, doncs mira, millor que millor. La nostra galta és un plat totalment tradicional, però li hem posat un esglaó. Al final hem cuinat una galta a foc molt lent, amb verduretes i vi negre, com faria qualsevol persona, l'únic que després l'hem obert, l'hem farcit amb múrgoles, l'hem tancat amb una crepina, li hem posat una salseta de base i un cruixent perquè quedés més bonic. Simplement era donar-li un plus al nostre esmorzar de forquilla. Bueno, primer, amb la carn picada l'has d'amanir, hi poses l'ou, la llet, el pa amb llet mullat, l'all i el julivert, la picada, ho has de remenar ben remenat, després fas les mandonguilles amb la farina i després ve la part que fa la Sònia, que és el sofregit, la sípia tallada a trossets amb la seva bossa i anar fent xuches. Jo penso que les perspectives són bones. He vist que posaven una cara així que els agradava força. Ficant cara, El jurat fica cara de que està en Marxem contentes. Molt bé. A veure com va el veredicte. Ens podem veure a Lleida. Estem aquí amb l'Albert i el Josep, membres del jurat. Com esteu? Molt bé, encantat d'estar aquí, estupendos. Amb ganes de provar els plats? Sí, i tant, hi ha molt nivell avui aquí, Sí, hi ha 8 restaurants molt potents i les propostes són molt interessants
hi ha alguna proposta inclús arriscada, o sigui que això promet molt, que ho voldré veure. Sou més de puntuar a rodoni cap a dalt o a rodoni cap a baix? Bueno, normalment jo crec que cap a dalt, perquè hi ha un esforç i hi ha un treball aquí darrere, a part hi ha molta il·lusió i moltes ganes, no?, per part de tots els participants, i aquí també ens hem d'ajudar una mica tots, però bueno, serem sincers i serem crítics avui, Sempre. Cal ser justos sobretot. Sempre passa que el primer plat que tastes potser ho té pitjor que el darrer, no?, perquè en la comparació a vegades això, però bueno, sempre es pot acabar d'ajustar al final la puntuació. Es tracta de ser justos i objectius. De moment molt bé, content d'estar aquí valorant les propostes que ens fan. Ja has provat algun plat? Sí, ja n'hem provat dos, la terrina, espera, que el nom no me'l sé, la terrina cruixent d'orella i les mandonguilles amb sípies, que us confesso que les mandonguilles amb sípia en general és el meu plat preferit. Per tant, aquí... Els gustos a vegades marquen. Sí. No, i es nota l'olor i es nota que té molt bona pinta. Bueno, lo que he preparado que lleva un sofrito con fundamento, con todo de matanza. Todo de matanza, y el único toque que yo le pego personal a los callos de sobrasada ibérica fundida, para que se queden melositos, bien melositos. ¿Cuál es el truco? ¿Quién es el truco de ser un bon cuiner, de fer un bon plat? El truco de ser buen cocinero es que lo lleve metido en la médula como lo llevo yo metido. Que me corre el propano y el carbón por la mera. Ese no hay otro truco. Portar-ho a la sal. Exacto, pero así tú se nace con ellos. Y para la prueba de esto, antes era la cocina de cortijo, ¿no? Es la que llevo yo metida en la médula. Me la buscó mi abuela que para descanse. Me la metió de chico. Y eso, antes se cocinaba un plato único para todos, ¿no? Pues te pones el plato y te vas a dormir bajo la chaparra. O sigui, acabes de menjar-te el plat i a fer la migdiada, quasi. Ya te lo digo yo, eso ya te pone fino filipino, te brilla hasta el plomero. Avui estem aquí a la Garriga fent la sessió de la província de Barcelona de la competició dels esmorzars de forquilla. Aquesta competició està emmarcada dins de les activitats que es fan enguany perquè Catalunya és Regió Mundial de la Gastronomia 2025. És una cosa a celebrar. Sí, és una distinció que se'ns ha donat justament perquè tenim una gastronomia reconeguda a nivell mundial. Tenim molts, ja ho sabeu, estrellats, vull dir, restaurants amb estrelles Michelin reconeguts mundialment, que han creat escola, com Ferran Adrià i els que ara actualment estan treballant, però també tenim una cuina tradicional i tota aquesta, tant la innovadora com la tradicional, es basa en uns productes que tenim a la terra que són insuperables, d'alta qualitat i que fan que tinguem aquesta gastronomia. Hola, molt bon dia. Què ens pots dir del plat que has presentat? Bueno, és un plat molt tradicional, és el més tradicional que tenim a la carta de la nostra proposta d'esmorzar de forquilla. És 100% de porc, és la casqueria que diem, bons menuts, en català, porta llengua, cor i porta tripa de tot de porc. Llavors fem una picadeta i sobretot vi del Penedès. I em comentes, Abel, que també ets finalista del concurs d'entrepans, de Mundial. Sí. Bueno, aquest any, a l'octubre, tenim un repte molt important. Representaré a l'Estat, als Estats Units, amb els entrepans. Soc campió d'Espanya, campió de Catalunya 2024, i bueno, tenim un repte molt important, ho tenim tot preparat per marxar, moltes ganes i a donar-ho tot. El nostre local, que està situat a Gurb, a la comarca d'Osona, a la Plana de Vic, i allà hi podeu trobar cuina tradicional catalana i de xup-xup. El plat és espectacular, perquè ho sabem nosaltres, perquè és un dels millors plats que fem allà al restaurant. És un plat estrella, un plat estrella. Un dels plats estrelles. Sí, és que ho he dit, perquè la gent li agrada molt, parla bé la gent i això, per això diu, aviam, intentarem, aviam si entrem al final i al final. Jo he de dir que l'he provat abans, m'han deixat provar-lo i estava boníssim. Doncs per nosaltres, quan parlem d'esmorzars de forquilla, estem parlant de producte local, de producte de proximitat. Nosaltres estem impulsant dins de la Garriga
un projecte que és d'impuls de la promoció econòmica i la promoció del producte local, perquè per nosaltres és important aquesta artesania alimentària, aquest producte local, aquesta producte d'agricultura, tenim molt potent aquí al nostre municipi i el que volem bàsicament és potenciar-ho, i per això fer aquest esdeveniment aquí a la Garriga per nosaltres és molt important. M'he anat a fer una monxeta de ganxet amb una cansalada feta a baixa temperatura i una botifarra de la Garriga de Cal Oliveres, i després li he acompanyat una llàgrima d'aioli i amb un bol he fet un tomàquet pometa, que és un tomàquet tradicional típic d'aquí, i una miqueta de ceba Figueres, i jo crec que li està agradat. T'has fixat amb les cares que feien mentre el menjaven el jurat? Sí, jo sí que m'he fixat. I he vist que s'ha menjat el plat, vull dir que és important. Molta tradició, també un plat innovador, gaudint de la nostra cuina catalana, de la nostra cuina tradicional i catalana, i fa pinta que hi haurà un nivell, i anem avançant en etapes, ja ens vam veure tot la veu, Escola Francolí, ara estem aquí a la Garriga, ens queda Santa Coloma de Farners i una gran final a Lleida, que me jugo el coll, que serà una final que suarem disputada i suarem, però bueno, això hem vingut i a gaudir. I es va notant el territori, és a dir, cada territori potser té una gastronomia diferent o hi ha matisos de diferència? Doncs, ostres, jo potser diria que no hem notat, potser a Lleida vam tastar del Jaumet, que era aquí del... L'ofegat de la Segarra. Sí, l'ofegat de la Segarra. Sí que a cada semifinal potser estem tastant algun plat que destaca més per estar més lligat a la zona on estem, però potser tampoc destacaria que tots els plats són molt fidels al territori, no? Sí que és veritat que un dels pilars de l'esmorzar de forquilla, jo que he tingut la sort de volta per tot Catalunya, és que allà, al territori que vas, la cuina és molt identitària. L'acollida doncs, és evident que és molt bona i sabem que les anteriors edicions doncs, ha estat igual, la gent està participant i jo crec que estem acomplint l'objectiu que buscàvem, que és que la gent connecti amb tradició i cultura gastronòmica. Bé, molt content pel premi, és un reconeixement a tota la nostra feina, a casa nostra i sobretot a tots els esmorzadors i esmorzadores que cada dia gaudeixen de nosaltres. Contentíssim, per això es presentava, per poder tenir la sort de sortir un dels finalistes. Estem aquí amb el Juli i els seus fills, contents del premi? Moltíssim. Hem sigut els últims, ens han deixat amb els nervis a prova amb ells. Fins a l'últim moment, això no es fa, Bueno, però això és més interessat. Sí. És bon cuiner el pare? Molt. Sí. Moltes gràcies al nostre jurat, a la Marta Clos, com el creador de Resta de la Universitat, que ella és també a tota la riba, Amor por la cocina, chaval. als participants. I ara sí que no ens arriba l'hora. I ens despedim d'aquesta tercera semifinal a la Garriga amb una sala que estava plena i ja s'està buidant, era una sala que feia xup-xup, hi havia molt bon ambient i hi ha 3 finalistes que tornaran a Lleida per la final. Ens veiem el següent dia a Santa Coloma de Farners amb la Marta. Adeu! Amb